és una decisió, a veure, la Universitat de les Illes Balears inclús té el caràcter de consultiu a l'Estatut de les Illes Balears. Per tant, si no ho ha fet abans, haurà estat decisió absolutament de la universitat. I t'he de dir, del llibre d'en Francesc de Borja Moll, dius que no se podia durant el franquisme escriure llengua catalana. Jo vaig estudiar fins a tercer de BUP a Girona i el que estudiava era català, llengua catalana. De fet, totes les classes les feia en llengua catalana. A Girona, però a les Balears ningú... De fet, la filla d'en Borja Moll feia les classes clandestines de català a l'institut. La prohibició, per posar aquest nom, jo no crec que sigui un argument. I crec que, per cert, i ho dic ara com a historiadora, qualsevol qüestió la poden posar en dubte, menys aquest tema. Per què? Jo és el que me crida poderosament l'atenció. Qualsevol debat a història el poden tenir, sense que surti aquesta... Això que t'ha fet votar, precisament. Avui, els debats d'història se poden fer. Per què no se poden fer amb aquest tema que pareix que sigui... Se pot ser germans, és que se pot ser germans i no estar un per damunt l'altre, que és una qüestió que crec que és bastant bàsica. I jo el que faig és reivindicar simplement la possibilitat de debatre-ho sin que se converteixi en un pecat, que és el que pareix que és. Normalment sí. Crec que han quedat...